centrar-nos en un dret fonamental i vam decidir que seria el dret a la sanitat. El dret a la sanitat pública, el dret a la salut, és un dret que totes les declaracions de drets humans, el conveni de drets econòmics, socials, culturals, totes les declaracions del món que existeixen, és un dret fonamental, és un dret que, com tots els drets, s'han de complir de forma transversal, però el dret a la salut és un dret bàsic que tenim els humans. I el dret a una sanitat pública, passen coses rares avui. Aviam si ens volen. Aviam si aspires. Ens volen... O sigui, ens estan en aquests moments... Hi ha un problema important a la societat, a molts països, sobretot països del sud d'Europa, que aquesta vulneració dels drets socials està arribant al dret a la sanitat d'una manera molt greu. I s'està fent de forma silenciosa, entre cometes, de forma no visible, però sí que comença a patir-ho moltíssima gent. Un fet greu és que es plantegi un govern que arribi a plantejar-se la privatització de la sanitat d'un dret públic. Ja és greu, quan vam parlar, i hem parlat sempre del dret a l'habitatge, ja és que n'hem parlat diverses vegades, doncs el dret a la salut, el dret a la sanitat pública, està passant d'una forma maquiavèlica. Criticant amb aquell metge del Seguro que no es mirava als pacients i només receptava, i després de passar per una llei general de sanitat que ens va fer creure en un servei nacional de salut en el que podíem acudir tothom, no? Que no hi havia cap trava per entrar-hi, i que això ens ajudava molt en els metges a no tenir aquest intermediari entre el pacient i el metge, que és el pagament. Això és molt bo, perquè per al metge li dona, doncs, confiança en que no ha de viure d'això, i per al pacient també li dona la confiança de que aquell metge no li recepta o no li fa fer les coses perquè sí o per guanyar, no? Sinó que ho fa per al seu bé. O sigui que això per nosaltres era ja un pas endavant en la curació dels pacients, que els pacients ens tinguessin confiança. I ara comença a perdre's aquesta confiança, perquè, bueno, ja explico, vosaltres ho sabeu millor, no? Aquí a Catalunya, abans del decretazo, ja, o sigui, el decretazo del Rajoy ens va agafar una mica ja cremats, perquè amb la llei Òmnibus també s'havia parlat de fer, d'eliminar a totes les persones que no estiguessin empadronades. I llavors, però com que això va quedar tan diluït, però quan va arribar la llei del Rajoy, per nosaltres va ser, ara sí, no? Ara ja és la llei que fa un... elimina una sèrie de persones perquè no són assegurades o perquè no tenen la condició de beneficiari. Que té problemes, que no té targeta, l'envien a urgències i allà ho gestionen, almenys fins ara, però això veurem quant temps es podrà mantindre, perquè, clar, i tampoc sé de situacions que siguin que darrere de les urgències s'hagin de fer més coses, o no tinc massa idea, doncs, que és el que li pot passar a una persona que després d'urgències necessiti entrar en diàlisis. Posem per exemple que això, doncs, és preocupant, o necessiti una operació del cor, no ho sé. Bé, això doncs és el que el decretazo està obligat a respectar, però que amb la manca de directrius, perquè no hi poden haver directrius, perquè clar, hi ha directrius en els centres de l'Institut Català de la Salut, però en els altres doncs, poden sortir més fàcilment de qualsevol directriu. No? I... És el professional que t'estava atenent. Tu vas allà i penses que et dirà que si t'has d'operar és perquè t'has d'operar, i si no t'has d'operar és perquè no t'has d'operar. No estarà pensant que si t'has d'operar, millor t'operes a la privada, i això representarà uns beneficis de tants mils euros per la... a l'hospital on t'estàs, i si et diu que no t'has d'operar, aquest és el pitjor dels casos. Però com que hi ha casos, i hi ha casos que ja han sortit a la llum, on tota aquesta polèmica, tota aquesta dinàmica es va fent visible,
doncs hi ha una pèrdua de confiança que s'havien guanyat amb, amb molt d'esforç tots els professionals de la sanitat durant anys. I és la confiança que dona el fet de que els diners i el dret a la salut no vagin donats de la mà, mentre que tot el que està, tot el gir que ha fet la situació va en sentit contrari, va en el sentit de privatitzar i convertir la sanitat en un negoci. I això és el que estem veient dia a dia, clarament. Mentrestant, tots aquests diners passen pel colador de les empreses privades. Terrassa, no us puc dir més, perquè aquí teniu el públic reportatge que fa Mútua de Terrassa el dissabte, diumenge, el dia que li ve bé. Àptima Centre Clínic, assistència mèdica privada de qualitat. A veure, a mi m'agradaria dir-vos avui, a veure, es poden dir moltes coses en una xerrada, però jo us vull transmetre una cosa molt important, o sigui, molt, molt bàsica, i és que en aquests moments ja hi ha gent que pateixen clarament l'efecte de les retallades, que hi ha gent que s'han hagut de gastar els pocs calerons que té la família per fer-se intervencions, perquè els hi han donat plaços i llistes d'espera de 4 anys per intervencions importants, i que cal parar tot això. Que cal parar tot això. Les lleis injustes no tenim per què obeir-les. I aquesta és la qüestió. Ni la llei aquesta de l'apartheid sanitari tenim per què obeir-lo, ni tenim per què obeir les altres lleis que estan deixant a la gent sense atenció. És la qüestió. I jo penso que això té d'arribar un moment a la població, perquè hem d'exercir el dret de ciutadania, i el dret a la salut és un dret de ciutadania. I hem de fer que les persones s'empoderin, i quan van a demanar hora de visita i els diuen que dintre de 2 mesos i potser els hi donaran l'hora per l'especialista quan ells tenen dolor, hem d'acompanyar-los a reclamar. I això comença a donar resultat. I a Terrassa vam fer l'altre dia la presentació de la plataforma en defensa de la sanitat, composada per professionals i també per usuaris, que estem intentant fer això, acompanyar les persones que facin les seves reclamacions. I sabeu quina és la sorpresa? Doncs la sorpresa és que quan van i demanen la fulla de reclamacions al mostrador, normalment et criden al cap de 2 dies. Aquesta és la primera sorpresa. Llavors vol dir que s'ha de fer la reclamació. La Mútua és la meitat de la sanitat de Terrassa, l'altra meitat és el Consorci Sanitari. Bueno, doncs, les ordres que hi ha de la direcció és qui estigui fa més de 3 anys a la llista d'espera i no hagi protestat, se'l tatxa de la llista d'espera. Aquestes són les ordres. Evidentment no apareixen en el públic reportatge. Aquestes es diuen privadament, també. Però vol dir que aquelles persones molt modocites que s'han quedat a casa esperant i diu, potser ja em cridaran, potser ja... No, no la cridaran. I aquella iaia se l'ha d'acompanyar, se l'ha d'ajudar a reclamar, perquè té dret a la vida i té dret a la salut, molt més que tota aquesta gent que només volen els diners de tots per viure millor. I no hi ha masses més mòbils per començar-se a moure, no? Qui aporta el 80% de tots els diners de l'Estat? Les rentes del treball. No les rentes dels empresaris ni de la banca. Les rentes del treball. I aquests que no els hi donen la sanitat pública són els contribuents del 80% de tot. De tot vol dir dels jutges, de tot vol dir de la policia, de tot vol dir de tot. I què fan els poderosos? I la banca, les empreses de l'IBEX 35 i la banca. Doncs ja ho veieu, s'emporten els diners cap a un altre lloc. Perquè per què han de contribuir a l'Estat? Ells sí que es poden pagar l'àptima quan els fa falta, el dia que els fa falta, i no fa falta que cotitzin a la sanitat pública. I el que no és just no es té per què aguantar, ni... I totes les persones han de tenir dret a poder ser, a poder veure en quin lloc estan de la llista, i si no hi ha un criteri mèdic perquè passin altra gent davant, si no és mèdic el criteri, de quin altre tipus és? Econòmic.
no n'hi ha cap altre. Si no hi ha... Bueno, com es pot saltar? Doncs en aquests moments, inclús el Consorci, que és una empresa semipública, té el seu despatx dels quatre, d'això, dels quatre metges que tenen privada per allà al carrer Galileu, i la Mutua on els té? Doncs per allà més avall, a la plaça del Progrés. I què passa si jo vull que no em visiten i tal i qual? Doncs vaig i em demano una hora allà. I què? I és probable que em passin després a la pública. Aquesta és la transparència de les llistes d'espera. Doncs passa que hi ha moltes companyes que van a fer serveis aquí, però tenen la nòmina allà. I llavors què passa? Passa que tots els gastos van a parar al sector públic i tots els beneficis al sector privat. Estaria d'acord, personalment, en que la titularitat de la sanitat és pública, i això crec que és indiscutible, i la gestió de la sanitat, sigui pública o privada, s'ha buscat, sota el punt de vista, del meu partit, segurament, a l'eficiència. Entenem potser que la gestió privada pot ser més eficient sempre quan no vulneri, sempre quan no rebaixi la qualitat de l'assistència sanitària. En tot cas, sí que és important que la titularitat sigui pública, és a dir, que l'assistència, en tot cas, que el ciutadà pugui accedir de forma pública i gratuïta a la sanitat. De les preguntes que ha fet.